Hernáiz patrocina este informatiu. L'Ajuntament de Beniflà reparteix un pernil a cada família del municipi per Nadal. Reforç policial per a controlar a les 30.000 persones que gaudeixen de la cabalgada de Reis a Gandia. L'Ajuntament de Beniflà per tercer any consecutiu obsequiarà les 210 famílies del municipi amb un regal, esta vegada un pernil, serà coincidint amb les dates nadalenques. D'aquesta manera es continua la tradició que començava durant la pandèmia, que pretenia alleugerir la dura situació emocional a causa de l'emergència sanitària que s'estava patint durant els anys 2020 i 2021. El bon acolliment per part del veïnat ha espentat l'equip de govern a seguir amb la iniciativa que enguany es fa amb el propòsit de continuar acostant la il·lusió a la població en temps d'inflació econòmica com els que estem vivint. Es consolida aquest gest al que enguany l'Ajuntament de Beniflà dedicarà 10.290 euros. És el tercer any que fem un obsequi a la nostra població en Nadal per a felicitar els Nadals. És una mesura socioeconòmica que va sorgir en 2020 en una cistella. L'any passat van millorar aquesta cistella de Nadal i va ser este any quan, repleguint les suggerències dels nostres veïns de l'any passat, doncs han decidit apostar per un pernil en cada domicili. Per cert que aquesta iniciativa dels pernils, juntament amb la de reduir alguns impostos municipals, ha contribuït al fet que el nombre d'empadronatge a Beniflà estiga repuntant. Ens vam adonar des de l'Ajuntament en l'augment del padró quan vam fer una retallada històrica d'impostos que van baixar l'IBI tant urbà com rústic i l'impost de vehicles a tracció mecànica. Això va afavorir un augment del padró i va fer que les persones que residien en el nostre municipi que no estaven empadronades s'empadronaren en Beniflà. En aquestes dates tan assenyalades, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha organitzat un esmorzar amb els mitjans de comunicació, on també ha lliurat els primers exemplars del tradicional calendari de l'Ajuntament de Gandia, recentment imprès. L'alcalde felicitava no sols les festes, sinó que desitjava per a este proper any molt bones notícies per a Gandia i la ciutadania en general. Per cert, Prieto oferia per a tots els periodistes una coca de llanda elaborada per a ell mateix, recepta de la seva àvia. La ciutat la fem les persones, els mitjans de comunicació, els responsables públics, i està bé, a l'hora que parlar de gestió, també intercanviar impressions. El Nadal és una època de trobades, és una època de bons propòsits, això és el que hem fet, aterrar en esta trobada els bons propòsits, els bons anhels i la molta tasca que queda per fer amb els mitjans de comunicació. Ja tindrem temps d'anar detallant els titulars. Espero que el que puguem contar en 2023 siguin més bones que roïnes notícies, però en qualsevol cas el camí està traçat i es tracta de fer la ciutat entre tots, de fer-la junts i de traslladar aquesta visió d'unió i de treball també als mitjans de comunicació. Reforç policial per a controlar a les 30.000 persones que gaudeixen de la cabalcada de Reis a Gandia. Eixa és una de les moltes missions que tenen estos dies festius els agents de la policia local que redoblaran esforços per a controlar en aquestes dades les aglomeracions. A això se sumen altres esdeveniments com la cabalcada del Pare Noel en els diferents barris de la ciutat, la festa de Cap d'Any en la plaça Prado i els espectacles pirotècnics d'aquestes festes que centraran l'atenció policial. Però no sols en aquests punts, sinó que també hi haurà una major presència d'agents en les zones comercials, tant en les grans superfícies com en diferents àrees de la ciutat. Es tracta de reforços en dies importants i en esdeveniments especials, com ha destacat el regidor responsable de Seguretat Ciutadana, Nacho Arnau. Vamos a cubrir de manera especial, por ejemplo, las cabalgatas que se lleven a cabo, tanto en el centro histórico, como sabéis, la gran cabalgata del día 5 de enero, que esa llega a congregar 30.000 ciudadanos o conciudadanos de Gandía en las calles, y esa la vamos a cubrir de manera especial, pero también vamos a cubrir de manera especial todo lo que son cabalgatas o otros eventos que llevan a cabo las juntas de distrito, por ejemplo, del Grau, de Beniopa y, o Corea, por ejemplo, ¿no? Per part seu, el comissari principal cap de la policia local, José Martínez Espasa, ha afegit que davant la major afluència de persones en barris comercials, així com per l'increment de desplaçaments, els agents tindran major presència en diferents punts de la ciutat. De la mateixa manera, Martínez Espasa ha indicat que reforçarà el torn policial de nit i a més hi haurà agents a peu en les zones de major activitat comercial. Y por tanto nosotros también vamos a aumentar nuestra presencia en las calles, y esto tiene que ver tanto con la actividad de tráfico como también con la actividad por la noche. Aumentaremos a 4 y 5 patrullas en los turnos de noche.
La actividad comercial en las zonas comerciales de proximidad, Roís de Corella, República Argentina, Centro Histórico, Raval, Corea, Grau y Playa, estaremos presentes con presencia policial a pie. Balanç més que positiu amb les 21 peces musicals del Festival Musical Infantil de les Falles de Gandia. Unes actuacions que varen poder seguir en directe este cap de setmana en Telesafor, amb la millor qualitat d'imatge en ser l'única cadena de televisió de la comarca amb emissió en HD. Ja no hi ha volta enrere i les 21 comissions falleres han d'esperar l'arribada de l'acte de lliurament de banderins en març per a saber si aconsegueixen premi o no, encara que totes les comissions s'ho mereixen. Si es van perdre el festival o tenen ganes de tornar a veure'l, en Telesafor el repetim este pròxim cap de setmana, dissabte i diumenge a les 14 hores. D'altra banda, recordar-los que el col·lectiu de les Falles participarà, com cada any, en la nostra campanya solidària a favor del preventori infantil Nostra Senyora de l'Empar, que realitzarem en directe durant 3 dies, dilluns, dimarts i dimecres de la pròxima setmana. La Unitat de Vigilància Intensiva, UCI, de l'Hospital Universitari Francesc de Borja de Gandia, ha posat en marxa la consulta post-UCI per al seguiment d'uns certs pacients que han estat ingressats en este servei. El principal objectiu de la consulta és la prevenció, detecció, seguiment i tractament del que es coneix com el síndrome post-UCI, que es caracteritza per l'aparició de seqüeles físiques, cognitives i o psicològiques dels pacients que han tingut un ingrés complex en l'UCI i que han suposat una afectació de la seva qualitat de vida. En este sentit, amb la consulta, el que es pretén és detectar este síndrome realitzant un seguiment del mateix i posar a la disposició del pacient totes les mesures possibles per a prevenir-lo. El perfil del pacient que acudeix a la consulta post-UCI és el d'una persona que ha tingut un ingrés prolongat en aquest espai de més de 2 setmanes, que ha estat connectat a ventilació mecànica i que ha desenvolupat unes certes complicacions, com la feblesa muscular adquirida o altres processos greus que han afectat la seva vida. Apostar i potenciar la recuperació del patrimoni de Rotor amb 3 eixos importants, el Cinema Cervantes, el Palau Comtal i la Vila Romana de la Sort, són projectes que el govern local ha posat en marxa i que tenen encara molt futur per davant. Però no sols es tracta d'impulsar la seva rehabilitació, sinó de divulgar-la i posar-la en valor perquè veïns i potencials turistes la puguen conèixer. L'alcalde Jordi Puig ha destacat en el nostre espai de l'entrevista que el consistori continua treballant en estos recursos de primer ordre perquè, diu, hem de ser conscients del que tenim. Jordi Puig ha apuntat que la Vila Romana ha sigut un repte perquè s'ha descobert un jaciment que la gent desconeixia i ha sigut una fita museitzar aquest espai romà perquè Rotova és la porta del món romà i és necessari continuar amb aquesta divulgació i amb projectes educatius per a donar-la a conèixer. L'alcalde de la localitat ha apuntat a més que després de la recuperació de l'espai actual ara centraran la seva atenció en l'altra zona, a l'altre costat de la carretera on estaven les termes. Continuem treballant l'altra banda, que és també molt, molt interessant, de la carretera on estan ubicades les termes, també estem treballant per a poder-la adequar. Ara mateix el municipi ja té les parcel·les on estan situades les termes. L'altra part pertany a Conselleria perquè està en la zona d'afecció de l'autovia i estem treballant per a que en un futur també eixa part es puga mostrar. Tot això estarà inclòs en el catàleg de patrimoni, una eina imprescindible per a recordar l'esplendor d'un municipi com Rotova, que va viure una època d'ascens social gràcies també al Palau Comtal. Un edifici declarat bé d'interès cultural i que ja compta amb un pla director, les primeres actuacions s'han centrat en l'adequació del pati de la zona jardinada i la pròxima fase serà per a consolidar l'estructura. Ara començaran una fase importantíssima, que és la d'adequació de cobertes per a eliminar qualsevol filtració, que és allò de dir, si tens goteres, pronte no tindràs casa. I aleshores hem de salvar el Palau en aquest sentit. I la Generalitat ha anunciat que ens ha concedit una nova subvenció des de presidència de 150.000 euros que sumarem al pla d'inversions i treballarem en l'accessibilitat i consolidació d'aquesta estructura. Des de fa uns dies, els visitants de Rotova poden contemplar 612 metres quadrats de mural. Això sí, no es tracta d'una imatge qualsevol, sinó que aquesta pintura de grans dimensions està dedicada al poeta valencià més universal, Ausiàs March.
una obra del restaurador i muralista Toni Espinar, que ha realitzat en 3 setmanes. Es tracta d'una pintura acrílica que es pot veure en el mur de la zona est de la nau d'usos múltiples de la localitat. La intervenció sorgeix de la proposta d'una millora paisatgística en el polígon industrial i és la segona d'aquestes característiques que es realitza amb la finalitat de minimitzar l'impacte visual de les naus sobre el municipi. Forma part de les aportacions presentades per l'empresa encarregada de realitzar la millora de l'àrea industrial. El mural, denominat Projecte Ausiars, se centra a més en altres personatges rellevants del seu entorn, com el seu pare i també poeta Pere Marc, Isabel Martorell, la seva primera dona, o la segona esposa, Joana Escorna. La Junta General Ordinària del Club de Futbol Gandia celebrava ahir, com és habitual, als salons de Foment. Una assemblea no exenta de certs moments de tensió, sobretot a l'hora d'aprovar els pressupostos de la temporada passada en qüestió de l'acadèmia i un dèficit existent, i en el tema de la posada en marxa de la campanya de socis, que, com ja saben, no va ser del tot a gust dels aficionats. Pel que fa als números, s'ha aprovat un pressupost per a la present temporada 2022-2023 de més de 400.000 euros, en concret 402.500 per a la primera plantilla, així com al voltant dels 200.000 euros per a l'acadèmia. Com a punt extraordinari, també s'aprovava en l'Assemblea General Ordinària d'ahir l'inici de la tramitació per convertir el Club de Futbol Gandia en una societat anònima esportiva. Hernáiz ha patrocinat este informatiu.